Castellà torna a ser la capital dels pallassos. Del 19 al 27 de març, Castellà del Vallès t'ofereix les propostes més divertides a la novena edició de la Setmana del Pallasso, Vallès Clau. Animació al carrer, espectacles a l'auditori, concentració de pallassos, vida de l'infant. I també espectacles a l'auditori, cafè, teatre, l'Espai Torrà, un munt de propostes en només 9 dies. De la mà de la xarxa de Castellà, no et perdis la Setmana del Pallasso Vallès Clau del 19 al 27 de març. Més informació a castellavallès.cat o a la xarxa.entitatscastellà.cat.